gràcies una vegada més per haver vingut i, segons l'ordre del dia, començarem per punt 2, pel punt B, que és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. La sessió anterior, segurament vostès la tenen tots, molts aquí la tenen, si se l'han mirat, es tracta de veure si hi ha alguna consulta, una pregunta a fer, per donar-la per aprovada o no. Què diuen vostès al respecte? Hi ha alguna consulta, alguna pregunta a fer, alguna cosa a fer, perquè quedi aprovada definitivament? Cap? Bueno, doncs primer el punt 2, l'acte de la sessió anterior, quedi aprovada en aquest moment. El punt 2 serà la benvinguda a la regidora i els consellers. Vostès saben que últimament hi ha hagut una remodelació que ben s'ha parlat a Barcelona. Hola. Hi ha hagut una remodelació a l'Ajuntament Central de Barcelona, motiu pel qual hi ha hagut problemes de regidors entre distintes barris de la ciutat. Hi ha un canvi, diguéssim, entre les Corts, les Sants... Tot això els explicarà la nova regidora. Li passo la paraula. Gràcies, Josep Maria. Bona tarda a tothom. Començar agraint a la Fundació Jordi Sierra i Fabra i a la seva directora que ens han facilitat aquest espai per celebrar el Consell de Barri. Per mi és el primer. De fet, portem un mes i una setmana, com explicava el Josep Maria, una ampliació de govern amb l'entrada del Partit Socialista de Catalunya, el govern que ja està format per Barcelona en Comú. Això ha suposat canvis a nivell de les àrees centrals, dels sectors d'àrees de l'Ajuntament de Barcelona, i també ha suposat alguns canvis dins dels districtes de la ciutat. L'entrada a Casa Gran suposa una ampliació de quatre regidors, dos regidors i dues regidores, i, òbviament, doncs, en el cas de Sants, és dels 5 consellers que teníem a Barcelona en Comú, doncs, hem ampliat 2 més i això suposa també un canvi en aquest Consell que ara doncs, m'acompanyarà. No? Estaré jo com a regidora i estarà l'Àngels Boix. I, per tant, doncs, aquí sí que n'hi ha hagut un canvi de cares, no? Del Joan, que ha portat la feina fins al dia d'avui i que avui ens acompanya perquè, òbviament, doncs, també està l'acte anterior i els temes que s'han portat fins al moment i que, òbviament, seguirà amb nosaltres acompanyant-nos amb totes les tasques i les prioritats que s'han marcat en aquest barri. Dic primer que per mi és un plaer estar de regidora a Sants Montjuïc, que està sent un mes molt intens, que amb alguns hi hem pogut coincidir perquè també és un mes de molta activitat al carrer, el dia de la Fira d'Entitats, i aquí ja veig amics i amigues, però que estic a disposició, que sé que és un districte amb molta activitat, un districte molt divers, també amb moltes necessitats, i que estic a disposició, que ja estem intentant doncs, dedicar-nos al complet, no? I tenir molt més temps per dedicar-hi al territori i que aquest és el meu objectiu i per tant que em poso a disposició per poder parlar de tots els temes que preocupen el nostre barri. I també nosaltres estem intentant estar-hi a tots els espais, no? A les celebracions, als diferents espais organitzats per les entitats del barri, però també estem fent a la interna alguns monogràfics perquè això no suposa un canvi de govern i per tant no tenim 100 dies per preparar-nos, sinó que el que hem de fer és continuar la tasca, no? la que es ve fent també amb el disseny del PAC, de la planificació de districte pels següents 3 anys i de tota la feina que s'ha realitzat fins ara amb les expectatives que n'hi ha i que s'han creat al barri durant aquest primer any de govern. Quan fèiem justament el monogràfic de Sants Badal sortien primer un dels temes que més ens alegren, temes d'equipaments, la necessitat que n'hi ha a tot el districte, però crec que en un en particular de Sants Badal amb diferents tipus d'equipaments i aquí doncs, hem estudiat i intentem doncs, ara posar també en calendari els equipaments relacionats amb Roger i Joan de Sada amb una expectativa que n'hi ha alta també perquè és una necessitat identificada amb la construcció del CAP
que pensem doncs, que és un dels temes que s'han d'accelerar i esperem doncs, poder donar una data d'inici de construcció d'aquesta ja segona fase amb el CAP al centre, però també amb la construcció de l'escola Bressol Municipal i d'altres equipaments que estan plantejats en aquell sector i que pensem que també conjuntament hem de veure com treballar-ho, com treballar la mobilitat d'aquella zona i el canvi que suposa tenir un pool d'equipaments no? En un espai on fins ara realment n'hi havia un buit d'equipaments i on hi havia aquesta necessitat. Per tant, esperem que després de l'estiu podem començar a veure els moviments al voltant de l'obra, però poder donar doncs, les dates de quan començaria aquesta construcció i per tant doncs, també la planificació conjunta amb els equipaments que encara els usos no estarien del tot definits. Tenien alguns dels temes que també han sortit a la comissió de seguiment però que venim aquests dies treballant i avui doncs, justament veníem parlant de la plaça de la Olivereta, que és una de les que conjuntament amb tots vosaltres, amb totes vosaltres, pensem que hem de seguir amb l'Ariane, que potser ho ha portat més de prop, la dinamització de la plaça. En aquest sentit, doncs, justament ara comencen el juliol, de fet demà passat, el primer dimecres, però cada dimecres a la tarda amb activitats de dinamització molt més enfocades a públic infantil, no? A famílies i a nens i nenes del barri, on es faran activitats d'aigua, en particular per infants. Pensem que també hauríem de fer i hem de seguir treballant amb la dinamització de cara a la tardor, a tot l'any, no? De com i què volem fer amb aquesta plaça, treballant amb les entitats, justament per donar-li una mirada, no? D'espai de comunitat, d'espai de compartir, també cap als joves, també des de la interculturalitat, no? I pensant doncs, que és un espai que hem de cuidar molt i que ho hem de fer també doncs, des dels temes urbanístics, des dels temes urbanístics fins als temes més de dinamització de projectes socials per fer d'aquest doncs, un espai de referència que ja ho és però que hem de seguir millorant. Un altre dels temes, aquest últim mes es va celebrar la primera reunió de la taula de mobilitat i aquí també veiem que és un dels temes que preocupen especialment al barri de Sants Badal. Vam recollir algunes de les demandes, de les preocupacions que ja coneixíem. Rambla Badal és una que acostuma a sortir, a més conec bastant aquesta zona i coneixia ja els inconvenients que estan. Crec que aquí tenim un repte amb la definició de la mobilitat de Rambla Badal en específic i com fer una aposta per un transport públic que sigui l'adient per les necessitats del barri, com enfortir el transport públic, crec que serà i estarà al centre que ja va estar-hi a la primera trobada de la taula de mobilitat que es va fer doncs, el ja passat mes de juny. Crec que allà van sortir alguns temes d'interès, de preocupació. Crec que això també s'ha de treballar d'una manera més global perquè ens afecta a Sants Badal però d'una manera també molt directa a Sants, al barri de Sants i al barri d'Hostafrancs i per tant com fer aquesta mirada des de l'aposta del transport públic. Crec que és un dels grans temes no? De cara a millorar en aquest mandat i que si algú està interessat en participar, aprofito per dir-ho, no? que avui també és un bon dia, que es pot dirigir a la Ari, que està per aquí i ara a més ens farà una presentació, però que creiem doncs, que d'aquesta taula també marcarà una mica les preocupacions i els avenços en temes de mobilitat. Avui justament l'Ari farà una presentació, però és una molt específica en temes d'arranjaments de carrer, en específic la part de Sant Frederic, Cáceres, Casteres. Estem pendents també de noves reunions amb veïns per tancar alguns detalls. Ara ell ens explicarà, l'Ari, sabem que hi ha diverses necessitats, que potser no totes estan recollides en el PAC, en millores de carrer, carreres canvies 1... Begur, ara no em sortiran tots els que van parlar, però l'altre dia en un monogràfic vèiem no? també la necessitat d'anar millorant en el dia a dia i en aquest més urbanisme de barri, de la quotidianitat, el com millorar els espais, com pacificar una proposta, per exemple, de plataforma única, que ara no m'allargo perquè està en el punt següent, no? A dos següents de l'ordre del dia,
però sí treballant cap a aquesta manera de pensar els barris des de la pacificació, des de l'aposta del transport públic, però també amb un urbanisme de proximitat, de gaudir del carrer per tothom i no només pels cotxes. I per tant, doncs aquí també aquesta aposta amb una previsió d'inicis que explicarem en detall d'aquest mateix any, al novembre. Un altre dels temes que també ens han arribat com a preocupacions i que alguns es van solucionant però que d'altres venen de nous és el tema dels solars buits. El tema dels solars és un tema de ciutat que estem també treballant des de l'Ajuntament amb les diferents àrees. Veiem quines són les mancances en temes de competència quan els solars són de diferents titularitats, de vegades compartides, de vegades només titularitat privada, i per tant aquesta dificultat, no?, de com s'allarguen els processos i quin és el malestar que crea el barri en tenir-ne al costat o al viure al costat de solars que estan deixats, que són de diferents propietaris. El cas específic del passatge Badal 2-4, que ja s'ha tractat també en aquest Consell. Aquest és un solar que era de la Sareb, crec que coneixeu perfectament els antecedents. Ja ha estat desallotjat per autorització judicial, va ser desallotjat el passat 24 de maig. El procés per arribar fins aquí és llarg, no són situacions fàcils. Pensem que hem de donar també una mirada global posant dificultats i posant una mica pals a les rodes aquelles persones, propietaris, privats que tenen els solars en aquesta situació, endurint d'alguna manera la possibilitat de deixar els solars en aquestes condicions perquè tenen efectes també amb la salut pública i amb la vida de veïns i veïnes. Actualment en aquest barri també ens consta una ocupació a Pavia 47, són els mateixos ocupants, s'està tractant una vegada més, s'ha activat el servei d'inserció social de l'Ajuntament, en aquest cas el solar és propietat de BBVA, que ja hem comunicat l'ocupació, i comencem de nou, no?, aquest procés que dic que és lent i moltes vegades insatisfactori pels temps dels veïns, iniciant gestions judicials, com va ser el cas de Badal 2-4. Temes que ens han arribat, i ara estava mirant a l'AMPA en particular, però algunes queixes, algunes necessitats de millora, que també doncs, podem anar treballant a les comissions de seguiment, podem fer monogràfics en el Consell de Barri i tractar-ho, si no, als espais més dedicats a mobilitat. Una és una queixa signada per centres educatius, pel Lluís Vives i per l'AMPA, respectives, a la Cruïlla, que la tenim justament aquí al davant, que a més ha tingut diferents... no? Li ha canviat la cara diverses vegades. El tema és que no s'acaba de resoldre un dels temes, que és la perillositat, i mira que s'han fet intervencions físiques i que ha variat molt la zona, però encara doncs, es veu que n'hi ha temes no resolts i per tant hem de seguir treballant. Es revisarà la taula de mobilitat, el portarem als espais que hi calgui, però totes les propostes són benvingudes perquè a més són espais altament sensibles per la mobilitat escolar i per tant doncs, posar l'èmfasi en millorar-ho. Un altre és Carrer Begur, també, que és un... Doncs, ens ha arribat una queixa fa dos dies, crec que comentàvem ara amb l'Àngels, que s'ha d'analitzar de l'escola Josep Tous i de l'AMPA. Un és el tema dels contenidors, que això ja ho comentàvem també amb els tècnics i les tècniques de districtes. S'està fent o s'ha fet un estudi de càrrega. La idea era, la proposta era suprimir els contenidors. Això és molt difícil i el que ens diuen els tècnics és gairebé no és viable, no s'entén com a viable. El que hauríem de veure és la capacitat de desplaçar-ho, però també amb moltes dificultats, més amb la proposta de desplaçar-ho a carretera de Sants, es veia inviable, però una de les queixes que n'hi havia era contenidors, l'altra era el tema de l'arbrat, que ja hem alertat a l'Agència de Salut Pública, hi havia un avís de plaga o de possibilitat d'haver-hi insectes, el primer estudi ens diu que no n'hi ha, o que no n'hi ha constància en aquest primer estudi i en tot cas que no s'han localitzat insectes. El que sí que n'hi ha són coloms, que és un altre dels temes recurrents, no?
hem demanat enllumenat que instal·lin els dispositius que tenen, en aquest cas probablement el de punxes sobre el fanal, que és un dels que seria més adient. En tot cas, això ja s'ha traslladat també als departaments específics de Casa Gran per iniciar el procés. I l'altre gran tema és l'estat de la vorera, que crec que això és de fàcil reconeixement. S'està tractant també des del pla de manteniment integral. En principi aquesta no era una de les obres planificades i per tant aquest és un dels temes que s'haurà d'estudiar durant el mandat. Només volia fer esment una mica dels temes de la comissió de seguiment, dels temes també que s'han plantejat en els primers monogràfics del barri, per posar-los en comú i també perquè tenim apartats del torn obert de paraules on sincerament m'agradaria també escoltar quines percepcions n'hi ha, quines prioritats penseu que d'aquí a 3 anys són viables d'entomar i una mica com se senten aquestes prioritats, no?, per part del barri. Sense més, crec que tenim l'elecció del representant, si el vicepresident... Com hem canviat una miqueta l'ordre del dia, crec que ara és aquest. L'elecció del representant, si us sembla, seguim amb els punts de l'ordre del dia i el torn obert de paraules podem una mica comentar obertament els diferents temes que us preocupen. Llavors li donaria paraula a l'Àngels. Bé, bona tarda. Jo em presento, ja el conseller, soc Àngels Boix, soc consellera del PSC, a l'Ajuntament, i com ha explicat la regidora, doncs, pel canvi, hem fet doncs, un canvi de persona i ara seré doncs, la consellera d'aquí de Sants Badal. Jo vull donar les gràcies a Joan, perquè de fet ha deixat el llistó molt alt, però bé, a mi el barri no m'és desconegut, jo he viscut durant molts anys aquí, és el meu barri des d'infantesa, he viscut aquí a la plaça i no vinc aquí a pocs metres d'aquí. Per tant, em poso a la vostra disposició perquè el que us pugui ajudar i pel que us calgui. Dit això, doncs, el punt de l'ordre del dia era l'elecció del representant del Consell Ciutadà del barri de Sants Badal. Com sabeu, per població, si no us ho explico, per població, cada barri s'escolla una o dues persones. El barri de Sants Badal, per la capacitat de població, toca un representant. No? Com sabeu, el Consell Ciutadà és l'òrgan consultiu de màxima participació al districte amb totes les qüestions que fan referència a les competències com pressupostos, actuació de grans projectes, etc. Aleshores, aquí també s'integren representants dels altres barris, amb el qual doncs, dona força i dona més validesa i credibilitat a el que és el Consell Ciutadà. El Consell Ciutadà normalment reuneix en 2 sessions anuals, en principi, i bé, aquestes coses, doncs, com us he comentat. No? Dit això, doncs, si us sembla, no sé si hi ha propostes de candidats, si us sembla més l'elecció, si hi ha alguna persona a la sala doncs, que tingui propostes de representants, doncs, sisplau, ho digui, o si hi ha més d'una, doncs ho digui i les portarem a votació, si us sembla bé. Hi ha algun representant que presenti algú o...? Té, agafa. Bé, nosaltres, Associació de Veïns de Badal, nosaltres, com a entitat i persona que coneixem més per treballar amb ell durant molts anys, presentem a Josep Maria Ribalta, que és el vicepresident del Consell de Barri, i és la proposta que portem perquè formi part d'aquest Consell Ciutadà. Gràcies, Pepo. També ens han fet arribar des de l'AMPA de Lluís Vives una altra candidatura que és, com a representant, seria la Conxeta Valenta, que crec que està... No la veig. Estàs? Ah, la veia. Perdona. Doncs hi ha alguna persona més que proposi amb algú? Vols parlar, Conxeta? Sí, volia doncs... dir que... És que no et veig. Estàs amagada, aixeca't. Bona tarda. Volia dir que fins ara sí que he sigut el membre del Consell de Sants Badal, però a mi em queda més un curs escolar per estar dintre de l'AMPA. Per tant, penso que la candidatura que ha presentat el PEP per mi és força bona i per tant jo no presentaré candidatura a Àngels aquesta vegada. Moltes gràcies. Bé, doncs,
moltes gràcies, Conxeta, per la teva bona feina i el teu gest d'honora com a persona que ets de donar pas amb altres persones, no? És bona la renovació. No sé si hi ha alguna persona més que tingui algú a presentar o què fem? Canviar l'elecció, elegir directament, voleu votar? Per la vostra consideració ho deixo. Hi ha alguna persona més que es presenti? Donem per bo doncs, amb el Josep Maria Ribalta, com a membre del Consell Ciutadà. No hi ha vots en contra? Doncs mira, hem escollit per unanimitat amb el Josep Maria Ribalta com a membre del Consell Ciutadà. Enhorabona. Gràcies. Les entitats, sí, evidentment. La presentació dels entitats del barri de Sant Salvador. Bé, passem ara al següent punt del dia, que és el punt D, seguiment del projecte de l'encantament dels carrers Castella, Sant Federico i Pia Escobert. Això és el que hem parlat antes i més que una mica, doncs, per parlar aquest tema. La Diana. Bona tarda, jo soc la tècnica de barri, per si no em coneixeu, soc Ariadna. La idea d'avui no és tant exposar-nos tot el projecte, perquè demà tenim una reunió específica per parlar d'aquest tema. Ara em comentaven que hi havia un tema de comunicació que no havia quedat clar. El lloc de la reunió de demà és el Mercat de Sants, a la primera planta, a la sala d'actes, com ja vam fer la primera reunió a finals d'abril. Val? Una mica la proposta d'arranjament del carrer és tot el tram que va des de Riera Blanca, Sant Martín, Castràs, Càceres, i també un tram de Riera d'Escuder i de Jocs Florals, que eren dos trams que quedaven molt petitons pendents de fer. Això és la presentació que vam fer a la primera reunió, a finals de l'abril vam fer una primera jugada amb els veïns tant de Sants Barals com de Sants, perquè és un tram de carrer que abarca els dos barris, i en aquesta presentació vam explicar tram per tram quina seria la proposta tècnica. Jo us emplaço que si qualsevol detall més tècnic demà a la reunió el podeu consultar, la proposta és seguir fent taca d'oli d'aquestes plataformes úniques que hem anat impulsant al barri. En l'entorn del mercat, en aquest cas, no? Quedava pendent aquest tram, que l'enviarem fins a la Riera Blanca. És un tram que connectarà el barri al mercat de Sants, que també és un tema que moltes de les demandes que teníem aquí, amb molta dificultat, voreres bones estretes, plenes impediments físics, i per tant la proposta és fer una plataforma única, com ja està passant a tota la resta del barri quan es fa un carrer nou. Hi ha diferents arribades a part cada un dels trams, llavors els trams que són una mica més amples vam quedar amb alguns detalls per matisar. I això demà fem la segona reunió amb l'equip impulsor del projecte, els arquitectes, des de BIMSA, que ens podran concretar alguns detalls si tenim algun dubte de com acabem de distribuir una mica les zones del tram més ample, que és el que tenim. Això és com estan aquests moments al carrer, que ja veieu que entre els pitons i la vorera estreta costa molt circular, i sobretot la gent que té mobilitat reduïda, la gent que va amb carro al mercat, i està costant molt arribar, i per això era una de les coses que posàvem sobre la taula. I bueno, la idea és això, poder millorar l'enllumenat, millorar totes les connexions, fer plataforma única i intentar no posar pitons, perquè una de les coses que ens passen això, que quan posem plataforma única a vegades el tema dels aparcaments és una dificultat. Això és l'estat actual del carrer, tot el projecte això descriu com està en aquests moments al carrer i com ho estarà amb el futur. Si pots anar passant, Joan, una mica. La idea és això, emplaçar-vos a que si teniu dubtes o voleu fer alguna aportació, demà a les 7 de la tarda al Mercat de Sants, a la primera planta, tindrà lloc la reunió, la segona reunió, on acabem de tancar els detalls del projecte. Per part meva, no sé... Proposta... Bueno, aquí el que hem fet és dibuixar per trams, perquè com sabeu que aquest carrer és molt llarg, cada tram té les seves singularitats, però sí que la lògica és entre els encreuaments també elevar els passos per evitar també excessos de velocitat i això, posar durat en les voreres, aquí tenim els arbres i això, unificar la plataforma. També si veieu no, el manot o el que és el terra, el paviment, es diferenciarà la zona de la vorera amb la zona de la calçada per vianants i aquí tenim tot el projecte tècnic. Demà, qualsevol dubte més tècnic, tenim els arquitectes i els executors del projecte a la reunió. Les fotos de com quedaria sí que estaven. Sí, això és el projecte. Sí, això és l'enllumenat, bueno, l'enllumenat tipus de poder de fer el que hi haurà, també el tipus de rodat, el tipus de... si vols anar passant. I al final de tot, això és el tipus de rodat que hi haurà, el tipus de jardineres i el tipus de paviment.
I això és finalment com quedarà el carrer, quan s'acaba el projecte. La previsió d'execució és inici en el mes de novembre d'aquest any i la durada d'unes obres entre 6 i 9 mesos. Demà us ho vull preparar. La idea és que quedarà similar, molt o bastant igual que el carrer Canovelles. O sigui, la idea és aquesta. Llavors demà amb els arquitectes, si hi ha algun petit detall de posicionament de contenedors, d'aquí algun pilot, d'aquí alguna entrada de pàrquing, els detalls, els plecos, demà és el moment, els que tinguin algun detall de consultar, de vindre, perquè amb els arquitectes es té acabar de polir, no deixarem ja tot el tema. Sí, el Mercat de Sants, la primera planta, ja ho saben, el Mercat de Sants, la primera planta, es va fer a l'hora de les 7 de la tarda. Es va fer fa un mes i es va parlar ja molt àmpliament d'aquest tema, perquè ara ja quasi polit tot, molt polit, però falta els petits plecos. O sigui que demà és l'últim dia que es farà, i quedarà aprovat definitivament. I a partir d'aquest moment, doncs, ja no es podrà fer res, en cinc mesos. Mejor diré a les 7 de la tarda demà a la planta del Mercat de Sants, a la planta de dalt, fins per les escales, allà hi ha una petita sala com aquesta, i doncs allà es farà. Una pregunta. Vos heu oblidat en la franjada pel carrer Begú de Casteràs dins la Mac de Baix? Perquè allò està deixat aquest carrer. Està pendent, o sigui, es va fer nou fa uns quants anys, fa 4 o 5 anys o 6, es va fer nou. No, fins a la part de baix. Sí, de la carrer de Sants fins a la carrer Gasteres es va fer nou. Ara, de la carrer Gasteres fins al final, es té que fer, que està molt bé, però ara ja se sap que es té que fer. Està pendent de fer. Sí, des de Casteres fins al final de tot, que acaba curt, està pendent de fer. De molt malament, no? Sí, està. També... Quan vas caminar, tens que baixar al carrer, perquè la rajola està... Sí, sí, és conegut, el tema aquest és conegut i és un dels temes que també, no sé si en aquesta legislatura es podrà fer, però de cara a l'any que ve, el pròxim plantejament que es fa allí, doncs hi ha aquest tros, de Begú, i després també hi ha un altre que jo insisteixo molt, que també està bastant cascadet, que és el carrer Feliu Casanova. El carrer Feliu Casanova està cascat, que fa anys, que no s'hi ha fet res. És molt petit, però bueno, en queda diversos trossets. Ja s'ha fet molt, però queda la construcció. Després hi ha un carrer aquí baix, el carrer està a Sant Joan d'Estiu, que està aquí baix, que també està aquí clar. Sí, s'ha fet molt, aquests 4, 5 o 6 últims anys, s'ha fet molt, queda per fer alguns trossets, alguns carrers queda per fer, però ja s'hi anem fent, si Déu vol, s'hi anem fent. Les voreres són superestretes. Sí, no, quan es fa nou, voreres, bordilles, voreres, com anar per talent, sobretot els cables aèrios, no sé, és un desastre això, doncs es fa tot, quan es fa tot i es procura fer bé. Molt bé, doncs, bona tarda. Jo us explicaré el punt del retorn del procés participatiu del nom de l'espai del cobriment de vies i inauguració. Començarem per darrere, diguéssim pel final. Inauguració, ja ho vam comentar en l'anterior Consell de Barri. Està previst fer-ho durant la Festa Major de Sants. Val? Molt probablement serà el dia 20 d'agost, que és el primer dia de la Festa Major, que quan és el dia del pregó també. Però hem d'acabar de concretar-ho, però en principi quedarà obert el que és la cobertura de les vies a partir de la Festa Major de Sants i tots els veïns i veïnes en podrem gaudir. Pels que m'imagino ja heu passat pel costat, ja veieu que hi ha una gran part de vegetació lateral. Pels que tenen són veïns per la part de façana i han vist que tot el cobriment està fet amb jardins i, per tant, el nom que hem proposat o que es proposava era un nom de jardí. Els jardins portaran un nom que l'hem escollit, tal com us explicàvem en l'anterior Consell de Barri, a partir de la proposta que vam recollir en alguns Consells de Barri, noms que vam recollir, però sobretot de la convocatòria que vam fer a entitats i associacions dels entorns del cobriment de les vies,
vam demanar que ens aportessin tres noms cada una de les associacions i entitats. Ens van arribar una vintena o una vinticinquena, uns 25 noms, diguéssim, de proposta. Es va conformar una comissió mixta de representants de partits polítics al districte i representants d'entitats de l'entorn de les vies. I vam escollir tres noms. Aquests tres noms els vam posar a disposició de la votació popular, que va començar a la Fira d'Entitats, amb l'estat mateix de l'Ajuntament van posar una bústia, una urna, on es va començar la votació. Els tres noms que van sortir d'aquesta criba que vam fer amb aquesta comissió mixta eren els jardins de la Rambla de Sants, jardins de les Vies de Sants i jardins de les Dones Lluitadores de Sants. El resultat de la votació, que com us deia va ser a través de la Fira d'Entitats, era votació presencial, vull dir, amb una bústia a la Fira d'Entitats. Llavors la bústia també va córrer per tres equipaments del districte, l'esportiu de la Bordeta, el Pavor Vell i Cotxeres. I bueno, finalment, el passat divendres, amb la mateixa comissió mixta, vam fer el buidatge de les urnes i el resultat final va ser que els jardins portaran per nom Jardins de la Rambla de Sants. La votació va ser molt ajustada, va haver una participació de 441 vots en total i el resultat va ser de 160 a favor d'aquesta opció que us he dit, de Jardins de la Rambla de Sants, 151 vots per les dones, els jardins de les Dones Lluitadores de Sants, o sigui, per tant, de 9 vots es van portar la Rambla dels Jardins, o sigui, els Jardins de la Rambla de Sants, i finalment els Jardins de les Vies de Sants van aconseguir 130 vots. Per tant, ja teniu nom, si li voleu dir, perquè també sabem que hi ha noms populars que seran utilitzats per sobre del nom que li hem donat, però en fi, el nom oficial de la Rambla de Sants, o sigui, la Rambla de Sants, perdó, tinc un lío, però el nom final de la cobertura de vies dels jardins de la Rambla de Sants. En fi, només a tall d'informatiu, perquè no ens hi acostumem, a veure, aquesta situació de posar nom a una Rambla, que no és una Rambla, però bueno, nosaltres li hem forçat i li direm Rambla, és perquè és uns jardins. Nosaltres no modifiquem aquest nom, no modifiquem no modifiquem l'adreça de cap ciutadà o ciutadana. Això no està subjecte a la que seria nomenclàtor. Nomenclàtor és una taula que decideix els noms dels carrers i les places de la ciutat. En aquest cas hem pogut fer una elecció directa del nom de la via del vot popular, però no és el que normalment ens trobem. Ens trobem que ha de passar per nomenclàtor, nomenclàtor ho aprova i finalment ens autoritza a posar el nom. En fi, això era tall informatiu i bé, ja tenim nom de la cobertura dels jardins, de la Rambla, Sants. Complicat, això. Però això no serà, o sigui, deixes de... Pregunta. No, jo penso... No, em desmonteixis. Jo penso... Te l'has carregat, diu que et senten. Diu que et senten. Diu fort. Em sembla... Jardins de la Rambla de Sants serà el nom del passeig, però això no serà el nom del carrer. O sigui, hi ha ciutats del món que l'avinguda principal té un nom que no afecta el nomenclàtor oficial dels carrers. O sigui, aquí hi haurà, imagina jo, Jardins de la Rambla de Sants, però el que és serà el que és actualment, Antoni Campmany i l'altre cantor que li toqui. Això passa i digui, també. Una part d'Antoni Campmany. Sí, que l'altre no hi ha veïns. O sigui, grans avingudes que tothom coneix, per exemple, a Buenos Aires, l'avinguda Nove de Julio, que és la més ampla del món, l'avinguda Nove de Julio és l'avinguda, però no és el carrer. El carrer hi ha un carrer del que té un nom i l'altre carrer del que té un altre nom. Però Nove de Julio no existeix. Aquí s'ha de ser igual, els jardins de la Rambla de Sants, serà un nom
nom de les gèneres, però com a GG, m'imagino que no tindrà cap favor. No. És justament el que explicava, que això no varia el nom dels carrers dels veïns i veïnes. Seguiran tenint un campany com el seu carrer i la part superior de la cobertura seran jardins de la Rambla de Sants. I això probablement és el que diem, que estarà escrit i rotulat en aquest nom, però bueno, a veure, cadascú li farà el nom. Em queixo del cinisme de les persones envers per la nit. A hores intempestives, diguem, la una de la matinada, dos de la matinada, hi ha gent que, aprofitant el bon temps, que potser a casa seva tenen calor, surten al carrer i fan la vida en el carrer. Posen música, treuen els nens a jugar per la pilota i el que no expliquen. Són la una, les dues de la matinada, ja les tres de la matinada, i hi ha moviment. Prego que la Guàrdia Urbana, de tant en tant, es passi per aquest carrer. És un carrer que fa baixada. Cada vegada hi passen més cotxes. També hi passen els nois joves amb monopatins. Hauria possibilitat que posessin alguna barrera atravessada perquè no baixessin els monopatins per allà, pel carrer. Perdó, a on et refereixes concretament? Carrer Antoni Capmany, entre el que és la Rambla i el carrer Solanes, que fa una baixada, sí, hi ha una inclinació, doncs llavors, què passa? Que el pas al peatón, doncs passen per la nit, doncs baixen grupets de tals pisos que hi ha per allà, d'estrangers, passen en grups. Llavors, doncs, bueno, a aquesta hora no van parlant fluixet. Tornant de festa, doncs, l'un que l'altre doncs, baixen monopatins, baixen amb alguna copa de més, alegres, i llavors, doncs, clar, amb el silenci de la nit, doncs, el soroll s'acrescenta. Llavors, seria convenient que potser alguna banda d'aquestes rugoses per intervisió de les motos i els cotxes, que clar, abans al principi passaven dos cotxes, però amb el del temps, doncs, clar, se van donant compte que allò és un lloc més freqüent de pas. Llavors, doncs, ja. Gràcies. Sí, no, m'ha fet 5. Sí? Sí, Ramon Vescotxea, del carrer Feliu Casanova. Senyor? Ramon Vescotxea. Jo una mica seguint el que acaba de dir el company, no? És que ara està a l'estiu, aleshores això, la gent surt al carrer, etc. La senyora davant que té el gos, que té el balcó i quan passa algú, burda, etc. Esclar, jo la senyora davant l'endemà la veuré i li dic, escolta, sisplau, jo no em farà cas, no et pedrem o no et pedrem, és igual. La qüestió és que això és molt incívic, aquestes actituds, però tot just quan ja el gos s'ha calmat i ja tothom és això, llavors passa el senyor Escombiaia. Primer recullen unes camarines, després passen les escombiaies i recullen altres classes escombiaies. I al cabat passa un a netejar els contenidors. I al cabat passa un que netegen el carrer i jo sembla allà que passi una nau espacial, perquè fa un soroll, una cosa... I escolta'm, com podem demanar a la gent que siguin cívics si l'Ajuntament comença per no ser cívic i ja d'una vegada? Jo penso que un dia ja, inclús amb la crisi, que hi ha menys cotxes pel carrer i tal, ja va ser hora que això s'acabi, s'ha de recollir les escombraries de la nit. Això, jo, bueno, m'hi veig ja una miqueta i jo, el normal és que les escombraries passi de dia. I si hi ha un cotxe que està de volta esperat, s'espera i ja està. Perquè, precisament,
per exemple, el carrer com el Sants, que és un carrer de molt de pas, allà no, no passa les copiaries, aquí no hi ha contenidors, són, generalment són els carrers més petits i tal, però és que s'acaba això, no veiem si ho canvio, això no. Jo crec que ja toca, perquè és que aleshores la cosa s'allarga fins a les dues de la matinada, ja no, no. Ara que està la gent, que és que fa calor i tothom té les finestres obertes, una altra cosa és que també podem pensar que és que l'Ajuntament ens posi tot l'aire condicionat, però crec que no és el plan, no? L'aire condicionat és una mala història i no, no és convenient, per qual, allà si això es canvia d'una vegada. Tinc per això, per dir això. Gràcies. Hola, dic Judit. Volia fer tres preguntes que, bueno, si no considero que una poca, doncs m'ho comentaré. Ara, volia parlar dels casaments al districte. Casaments? Casaments. Ah, ah. Sí. M'ha comentat que els casaments només és un dia a la setmana, ai, un dia al mes, i que a partir no sortiran fins al mes de setembre, no se sap quan. Llavors, m'agradaria saber si es podria ampliar aquesta oferta de que sigui més d'una vegada al mes, més que res per poder escollir una mica. Em sembla que... És que és una excepció. Però és que jo em vull casar aquí, llavors. Jo em caso encantada. Ara respon. La segona. I l'altra pregunta és respecte a la biblioteca, l'horari de la biblioteca. L'horari de la biblioteca és obre a les 10 del matí. Llavors, les biblioteques normalment de les universitats obren a les 8 o 8 i mitja. Llavors, no sé si es podria aquest horari de les 10 començar a les 8, perquè la gent que volem estudiar també, pues, començar a les 10 a estudiar, em sembla massa tard. I l'altra pregunta és respecte al CAP de, bueno, les obres del carrer Roger que havíeu comentat. Dos qüestions. Una, es va comentar l'anterior Consell de Barri que es farien al juny, començarien al juny, i l'altra qüestió és que ens van dir que ens reunirien per saber una mica o per informar-nos respecte a totes les obres que es faran. Gràcies. Hola, soc Josep. El que volia jo preguntar sobre les bicicletes, hi ha alguna normativa més estricta perquè puguin obligar-nos a circular amb una mica més de civisme, perquè van de la vorera a fora, de fora a la vorera, esquives la capella de cara i t'enganxa la capella del darrere, sobretot pel carrer Brasil, el carrer Baral, això és que van a tota pastilla. L'altre dia em va passar una per sobre del peu. I a sobre passen, busca'l, perquè les bicicletes abans, jo me'n recordo quan era petit jovenet, portava una placa de l'Ajuntament. No seria bo, ja que els gossos porten un xip, les bicicletes poder controlar de qui són i quan fan alguna, no deixa de ser un vehicle d'atracció animal. Bé, bueno, animal, de persones. També som animals, també, però racionals. Però és d'atracció. La persona que ho porta té que ser una mica responsable del que fa. Fan mal les bicicletes. N'hi ha que ser una mica estricta. Està bé que no contaminen, no fan soroll, i precisament perquè no fan soroll t'enganxen, perquè no les sents que venen per darrere. Bueno, això et volia dir. Després volia dir una altra cosa. Aquell descampat que hi havia al carrer Càceres, que era Fumesta, que fins ara estava comprat, ara veig que està ocupat. No, és de Sants, eh? No és del barri de Badal, això és del barri de Sants. Sí, però també havíem parlat la vegada que estava en un cartell que posava vengut. I ara està ocupat. Hi ha rocs i no sé què més hi ha. Sí, sí, sí. Perquè, no, perquè si per 30 metres que estigui fora del barri és un espai que es podia dedicar a fer serveis per la gent del barri, tant sigui d'aquí com de l'altra banda, de la mateixa manera que s'arreglen carrers de la banda de Sants de Dalt com de la banda de Sants tota la vegada. No deixem de ser veïns, no estem tancats en un calaix.
perquè el barri de Sants de Dalt precisament sembla un fuet que va de baix cap amunt, va en pujada. Ara, quan es posin el cap allà dalt, doncs com arribem allà dalt? De mateixa manera, jo soc equànim, encara que deien que no, que la gent de dalt també tenim que baixar. Però bé, bueno, hauria de buscar una solució perquè la gent d'aquí poguéssim arribar allà. Està previst sí. El seu nom? Digue'm el seu nom. Eduard. Sí, exacte. Farem un segon torn. Farem un altre torn, però bueno, és igual, com que hem dit cinc, és la cinquena i ja està. Ja està, ja està, ja està. Parli. Ara, sí, sí. No, volia preguntar si estava previst a quant de sala que n'hi hagi un centre cívic estil Cotxeres a lo que és el barri de Sants Badal, perquè aquí no n'hi ha res per la gent gran. N'hi ha molta gent gran que bueno, per desplaçar-se, i jo crec que tindria que haver-hi algun lloc. L'únic lloc que n'hi ha, crec, i jo és privat, és el de la Caixa de Catalunya, d'aquí de Carreras i Candi. No n'hi ha, però no n'hi ha res més. No sé si allà està previst, el tenen previst, però... Bueno, jo intentaré doncs, donar resposta a les que pugui. Com diu el senyor Iepes, evidentment li dono tota la raó, però jo crec que això és una cosa que l'incinisme malauradament se'ns està apoderant i hem de prendre mesures, hem de fer alguna cosa davant de tot això, i sí que farem doncs, passar nota a Guàrdia Urbana perquè faci una mica més de vigilància d'aquelles coses que realment estiguin, no estiguin en consonància a les hores que toca, doncs es puguin pal·liar. De totes maneres, vostè tantes vegades com vegi aquests sorolls, crits, aquests temes de que vostè consideri que li molesten, a vostè poden molestar abans el veí, crec que el millor és trucar al Guàrdia Urbana, perquè evidentment l'única manera i força que tenim des del districte és doncs, que ens arribin doncs, les queixes, perquè clar, que ens ho diguin al veí i tal, però si no arriben en allà, evidentment de vegades queden una miqueta afeblides, no? Però, això també dona força. Pel que fa referent a les bandes rugoses, no sé, això penso que és una cosa molt tècnica que haurien de transmetre doncs, els tècnics del districte si es pot o no es pot, perquè clar, és una rampa amb una considerable baixada o pujada, com que consumiri, i clar, no sé si això pot ser viable. De totes maneres, en prenem nota, ho consultarem i li respondrem. Pel que fa referència al senyor Ramon Buscatxer, que és de Casanovas, oi? Sí, Casanovas. Bueno, posés més del mateix, vull dir, l'incivisme, ho dic el mateix com el senyor Iepes. Intentarem doncs, que realment aquestes coses no passin i també l'emplaço. El que fa la Judit, bé, jo crec que el millor que pot respondre és la regidora. Casaments se'n fan un cop al mes, es fa la regidora, això. És decisió seva si s'amplia o no, millor que sigui ella. I també ja aprofitant que respongui, doncs, que fa referència al tema de la biblioteca. La mateixa. Sí, avui acabem amb el micro, eh? És l'últim consell. És igual, deixa't la tela, és la tela. Lamentar una mica, justament perquè en aquest any, i òbviament també ho hem viscut, tots som veïnes a Barcelona, vivim, no? I patim els actes doncs, incívics o els problemes de convivència que n'hi ha. I just ara, i m'hauran començat a veure aquesta setmana, una de les campanyes de ciutat, que és la Tu i jo compartim Barcelona, que el que està fent és posar èmfasis justament en allò que més s'ha identificat que surt en els consells de barri, perquè entenem que l'acció Guàrdia Urbana és una, l'acció comunitària de vegades també, no? El paper que fa les associacions de veïns, no s'ha de menystenir el dia a dia la pedagogia, però també n'hi ha una part que des de la comunicació es pot anar treballant a canviar els hàbits, no? Els mals hàbits que n'hi ha a la ciutat. Gossos és el tema estrella, no només gos que aborda la nit i no et deixa dormir,
sinó també les caques, els pipis dels gossos, tot el tema, no? De vegades per les manques d'espais, que aquí també hem de posar solucions, no? A millorar els espais per gossos, però que vean que n'hi ha alguns, no? No direm que tots, de fet la majoria de persones que tenen gossos a la ciutat i es cuiden tant els animals com de l'espai públic, però n'hi ha actes cívics. El tema del soroll és l'altre gran tema. I a l'estiu, a més, repunta pel que deia el Julián, no? Pel que deia que obrim les finestres, la gent està més al carrer i a certes hores doncs una persona que ha de treballar o que té certs horaris ha d'estar dormint i per tant també hi ha tota una campanya de respecte, no? Si tu no fas soroll jo puc dormir tota la nit compartint Barcelona. O sigui, una mica és el contraposar unes actituds envers unes altres estan afectant a un dels dos, no? Si tu no tires la basura al carrer, jo podria anar amb el meu nen i gaudir del carrer. Si tu, i una mica també intentant que aquesta part comunicativa, no? I aquesta possibilitat que té l'Ajuntament d'anar canviant aquests hàbits, de denunciar-los, no? També de dir doncs això que estàs fent està malament i el que fa és que no puguem compartir i gaudir de la ciutat la resta, perquè el que tu estàs fent m'afecta a mi. Aquí també entra el tema de bicicletes i és una mica la reflexió que es fa amb els pipicats o amb els espais de gossos. Si no tenim carrils bici, no? Ara aquesta aposta per les xarxes de carril bici, hem de primer donar facilitats a les persones que volen moure's, tenir aquesta mobilitat per la ciutat amb carrils bici dignes, amples, una bona xarxa connectada a la ciutat i també alhora haurem de posar-nos més durs amb aquelles persones que encara van amb la bici per la vorera, no respecten les senyals de tràfic, etcètera, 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 que són comportaments que afecten doncs, a totes les persones que anem caminant, no? Per la ciutat. I per tant, jo crec que aquí són dues coses. Una és que millorem els carrils perquè realment les bicis no tenen l'excusa, no? D'anar per la vorera i per l'altra banda posar-nos més durs amb aquelles persones que tot i tenir una bona xarxa de bicicletes per la ciutat encara doncs no n'està fent un bon ús i està impedint que altres persones utilitzin la vorera. A més, en aquests barris encara es nota més perquè són voreres més estretes, perquè no tothom, no, té accés només amb els carritos o amb certa mobilitat potser més reduïda, i si a més les bicicletes utilitzen la vorera doncs tenim un problema. També quan les bicicletes no respecten les senyals de tràfic, no? I aquí un llarg, etc. Per tant, jo apuntaria els temes de convivència. Una és anar canviant els comportaments incívics i l'altra també és donar les oportunitats, no? per anar canviant i per tant posar la ciutat una mica amb possibilitats per les diferents necessitats que tenim. Tema casaments de districte. Aquest és el districte, de veritat, és que a més quan em van dir Sants Montjuïc, és el districte que més bodes fa. Es fan 7 i 8 bodes seguides, que jo entenc que és una part molt bonica de les feines i de fet és el moment en què ens relaxem més com a regidors. El tema és tot un dissabte al matí, o sigui, estar allà de 10 del matí a 2:30 de la tarda. Fins ara estava establert així, en altres districtes es feia el divendres, que de fet personalment jo prefereixo el divendres i de fet s'hauria de veure si es varia, primer perquè és un districte que dissabte al matí té molta activitat al carrer i potser no tant el divendres a la tarda, en canvi, per exemple, les Corts té molta més activitat el divendres a la tarda que dissabte. O sigui, aquí és una mica l'encaix de les agendes, no? La mateixa secretària que et porta l'agenda t'ajuda una mica a definir. No tinc pensat augmentar el número d'hores dedicades a bodes, bàsicament perquè tampoc arribem, només podem casar els regidors, els càrrecs electes. Si poguéssim arribar a un acord amb més càrrecs electes, és una bona oportunitat. I aquí doncs, també n'hi ha persones de l'oposició, per exemple, no? Que no estan al govern i que òbviament tenen menys responsabilitats representatives i de funcions que podrien assumir les bodes. Aquí estan els acords, no? Que no sempre tothom doncs, vol assumir perquè no és obligatori, al final és obligatori per la regidora del districte, que en aquest cas sóc jo.
Igualment ara no sé, preguntaré quina és la llista d'espera, perquè tampoc m'havia arribat que hi havia una llista d'espera. Es pot obrir, per exemple, algun parell de dies més de divendres a la tarda i complementar si la llista d'espera és molt llarga. Jo entenc i fa molta il·lusió quan hi ha molta demanda al mateix districte, perquè et vols casar allà on has viscut, no? I té una càrrega simbòlica important. A més m'arriba i membres del nostre govern també, o sigui, la demanda del districte a més és que és molt bonic i la sala és preciosa i si et sembla farem això i et retorno també. Faré la demanda de quina és la llista d'espera i si es pot complementar. Ara, cada divendres i cada dissabte, o sigui, un dissabte i un, és moltíssim temps per les càrregues d'un regidor de govern. Són, de veritat, no és... És la part més bonica de la nostra feina, jo la gaudeixo, a mi m'agrada molt caçar, però tenim moltíssimes responsabilitats i realment són moltes hores també dedicades, són 7 bodes seguides, mitja hora cada boda. Vull dir, no és tan senzill reservar agenda de vegades ni per una reunió amb una associació de veïns i per això també la periodicitat establerta, però si cal algun divendres més intentaré fer la negociació amb l'oposició també perquè ens ajudin a assumir aquest tema. I mirar la llista d'espera. És que un dia més, i a més no surt la llista fins a l'octubre. Bueno, és que no se sap, però clar. En tot cas, deixa'ns el telèfon teu, sisplau, i farem una consulta, perquè... Bueno, no ho dic per mi, eh? Dius en general. No sóc perquè aquest any s'ha tancat la temporada de bodes, però no perquè se'n vagi a molt lluny, és simplement perquè s'han tancat fins al setembre. I perquè això estava pendent, canvi de regidora, si es quedava aquesta gent del mateix dia o no. Però que n'hi ha un número de bodes elevat al districte de Sants Montjuïc, de veritat, intentaré fer la negociació perquè algú més assumeixi, perquè no tenim hores, no tenim... De veritat, em dedico al districte i em dedicaré dissabtes i diumenges, com estic fent des que estic a Sants, eh? No és per estar a casa, vull dir, és que realment l'agenda, compaginar-la és molt difícil. I això, són 4 hores, 5 hores caçant, que sembla que no, però amb una agenda amb el districte, amb la quantitat d'entitats i d'actes, és anar, no?, fent equilibris amb l'agenda entre les diferents responsabilitats. Si realment la llista d'espera és molt gran, ens ho plantegem. Clar, que, bueno, ens han comentat que és un any des que fas els papers fins la validació. El registre civil ens ho ha dit, eh? El que passa que, clar, una cosa és el registre civil... Els papers, 2 mesos més d'espera, tornem a començar. Llavors, clar... El que passa que el temps del registre civil no es controla des del districte. O sigui, registre civil, i ho he patit també, és... Sí, és un tema llarg. És més allà que potser que el districte. No, segur que és molt més temps a registre civil que el districte. Sí, per mirar, quan ara no suggereix. Acceptem i ens ho mirem. L'altre tema és les biblioteques en general. I ho dic en general perquè justament els últims mesos, i arran a més d'una tancada que va haver-hi d'un grup de companyes, no?, de joves d'arran, que ens van fer constar i va haver-hi una reivindicació forta perquè realment, sobretot en èpoques d'examen, no estàvem arribant a les necessitats dels estudiants. Ja es va plantejar una primera ampliació d'horaris. Aquí afectava, per exemple, a Vapor Vell, que ho he mirat ara, però n'hi havia diferents districtes. Crec que aquí n'hi ha 3 línies. Si no estem arribant a tots els estudiants en moments clau, una és sales d'estudi en general, que això és gestió de l'Ajuntament de Barcelona, biblioteques, que és Diputació, i aquí comencem amb les competències, no? Però les sales d'estudi que es poden adequar, centres cívics, ampliar horari, per exemple, al migdia, que ara s'estava tancant, Vapor Vell va ampliar l'horari i va ampliar l'horari de cap de setmana, per exemple, que era una de les grans demandes, on anem els caps de setmana. Biblioteques, sales d'estudi, i la tercera, que és arribar a acords amb les universitats, que moltes vegades, si no ets d'aquesta universitat, són les 3 línies que estem intentant reforçar, ampliant horaris a la nostra part, que és la més gestionable, perquè és competència municipal, fer-ho a través de la xarxa de biblioteques, que en un primer moment era molt complicat i s'està intentant abordar ja pels exàmens de desembre-gener, i la tercera és
tot el procés de negociació que estem fent amb UPC, amb la UB, bàsicament amb aquestes dues, per intentar que les sales d'estudi de les universitats puguin ser utilitzades, sobretot perquè no coincideix a Pompeu Fabra, per exemple, amb UB l'època d'exàmens, i que siguin sales també a disposició. Alhora s'està fent des de la pàgina web un recurs perquè també sigui més fàcil ubicar quines sales tens en quin moment. Hi ha sales que estan obertes els caps de setmana amb un horari, i les xarxes de biblioteca, com bé dius, tenen un horari diferenciat perquè són ells de gestió diferents, però que també els estudiants i les estudiants us pugueu adreçar a un punt web, que és el que estem preparant ara, per veure i connectar-vos i dir, doncs mira, avui dissabte 14 de gener tinc aquesta sala i aquesta sala, i facilitar també la informació, perquè molts joves es mouen de Sagrada Família fins a les Corts a estudiar, i ho faran si al migdia no tanca, per exemple. O sigui, només el fet de tenir la informació endreçada a la pàgina web, intentant ampliar horaris, però sobretot centrat en èpoques d'examen, és el que s'ha intentat treballar en els últims mesos. Crec que es va resoldre molt ràpid i d'una manera d'urgència al maig, no? Els exàmens, els últims exàmens de curs, de cara també a les proves de selectivitat, i ara ens hem de plantejar de cara a l'any que ve establir també doncs, un millor sistema d'accés a les sales d'estudi. Però no hauria de ser només en mig d'exàmens, perquè hi ha gent, jo i altres gent, que estudiem tot l'any. Llavors, clar, movem en horaris, per exemple, a la UB doncs no podem entrar. Jo ara mateix faig un màster, però el faig a Tarragona, i vinc i vaig, és aquí. No, el conveni amb les universitats no seria per èpoques d'examen. El conveni amb universitats és simplement per l'entrada d'estudiants que no tinguin el carnet de la universitat. Però sí, és cert, i justament per aquesta queixa arran dels companys d'Arran, es va fer un diagnòstic de l'ús de totes les sales d'estudi de la ciutat. I també veiem que a on s'han de posar els esforços. De fet, vam decidir obrir una sala d'estudi a Sarrià, que no sortia, per exemple, en aquesta reivindicació, però ens adonàvem que, si vols et puc facilitar aquest diagnòstic que es va fer, a l'ús de la sala, en canvi, s'han obert sales a les Corts on ha anat una persona durant 3 mesos. Llavors, aquí està el tenir les dades reals, perquè si no també són recursos públics, que s'estan posant amb bona voluntat, no? Amb ganes de facilitar, però no sempre s'estan utilitzant, i per tant, si cal reforçar Sants, reforça Sants, Sagrada Família o Sarrià, com es va fer l'anterior. Però tampoc és això de generalitzar, i d'aquí vam fer aquest diagnòstic, que és el que ens ajudarà a fer una mesura, no?, més concreta i més amb les necessitats dels estudiants. Jo no dic d'altres, jo dic de poder estudiar aquí, al barri, no tenir que anar fins a la Sagrada Família, perquè si treballo aquí al barri, si no tinc que després amb la Sagrada Família estudiar, tinc que anar a treballar a la tarda aquí, és molt difícil. Sí, sí. I com vaig estudiar a les 10 del matí, perquè, bueno, no sé, jo que estudio a les 10 del matí, a les 2 entro a treballar, com no em poso d'estudiar, ja seria com ens estudia a les 8 i mitja o com. Sí, el que passa, el que dic és que ho has de fer en base a un diagnòstic. El que no podem és obrir una sala amb els recursos que això significa per una persona durant un mes. O sigui, justament el que estem fent és intentar valorar a on n'hi ha aquests grups d'estudiants i tenen una necessitat, i sobre el centre cívic X, que té una sala que es pot aprofitar per això, però no podem generalitzar, i per això vam estudiar i ara de cara. Però sí que de cara als exàmens, que és on hi ha realment crisi d'espai. O sigui, és que els joves no hi ha espais, ni hi ha zones, Horta Guinardó, on estan uns a sobre dels altres. O sigui, hi ha espais que estan molt utilitzats i n'hi ha uns altres que fins ara no ho han estat. Per tant, la idea és, si vols ara ho parlem al final per no fer un debat de sales d'estudi, però també és intentar curar quina és la necessitat, no? Perquè si no anem obrint i després no n'hi ha ús, i la gestió és complicada, no és un tema fàcil. Joan de Sada, que s'han de gent gran. Ah, sí, bueno, com que ha fet referència al consell anterior, el Joan de Sada, sí. I el CAP, si llegim en l'acte de l'anterior, la pàgina número 2, sí. Diu, s'està tramitant. Diu, s'ha aprovat inicialment el pla especial que ha de permetre l'escola de sol, polisportiva, etc. I s'està tramitant la llicència per la construcció del CAP. Es continuarà treballant per l'aprovació definitiva al maig o al juny.
És a dir, tota la tramitació a nivell de districte està feta. Ara està a la taulada de Casa Gran d'acabar, em sembla que hi ha definitivament, d'aprovar, de posar-ho en marxa, d'aprovar la llicència. Una vegada s'aprova la llicència, ha de sortir a concurs qui és el que fa la construcció. O sigui que les obres no es poden veure ara ni demà. Les obres les començarem a veure, suposo que a partir d'octubre. Suposo. Tal com estan els períodes i tal com s'havien dit en un principi. O sigui, per això no pensem que ara ja podem veure les obres que s'està construint al CAP. El CAP, si s'ha de començar a construir, és una vegada aprovada la llicència i que surti a concurs qui fa aquestes obres. D'acord? No, només un aclariment més, que és cert que nosaltres vam dir que durant el mes de juny s'iniciarien les obres. I una mica hem sigut víctimes de la nostra pròpia burocràcia, diguéssim, no? Que per engegar una obra, doncs normalment hi ha una sèrie d'operadors que et donen resposta a mobilitat, bé, depèn de l'obra que és, doncs, o és mobilitat, o és parcs i jardins, en fi. I bueno, en aquest cas doncs, hem tingut algun, diguéssim, entrebanc en algun d'aquests operadors, que són parts del propi ajuntament, que ens han atreçat l'inici d'obres que està, diguéssim, al 100% a punt perquè entri i probablement al setembre seria el moment en què entrarien, val? Llavors, bueno, bàsicament això. Pel que fa al compromís, i com bé deia en Joan, segueix pendent. És cert que vam dir que entre maig i juny faríem alguna sessió per definir els usos o per definir el futur del que l'altre PI també suggeria de si seria l'equipament de barri que ha d'haver previst també en, aquesta, no? En aquest conjunt d'equipaments. Hi ha un que hauria de ser un casal de barri o un centre cívic, parlem-ne, vull dir, hauríem d'acotar això. I és aquí on ens vam comprometre a fer una sessió per poder parlar d'aquest equipament en concret, d'aquest equipament que seria l'últim a realitzar i per tant és el que ens queda més lluny en la previsió d'execució. Estaríem pel CAP, després, per ordre més o menys, diria el CAP, Escola Bressol i Poliesportiu i finalment el casal de barri o el centre cívic o el que en puguem dir, però que en definirem amb una sessió participada i oberta amb els veïns per poder parlar. Val? Està previst un pàrquing allà, un pàrquing subterrani, jo puc... Fem una altra... Una altra ronda. Sí, no fa que us dic. Perdó? En Josep? Sí, bueno, li ha contestat la regidora, la normativa de bicicletes. A veure... A veure... Amb el senyor Josep, crec que l'explicació de la regidora ja li ha donat doncs, una pauta sobre el que és l'estat de les bicicletes per on tenen de circular. Realment la normativa sí que existeix i evidentment s'haurà de posar en funcionament, però basant-nos en el que deia la regidora dels carrers bici i evidentment doncs, fer més vigilància per aquells que van pel lloc on també toca. La normativa, si vol, la busquem i fem arribar. I ara, si sembla, obrim un altre torn. Jo crec que hauria d'estar regulat com si fos un vehicle i no està regulat com un vehicle. Bé, això ens ho hauria d'aclarar potser a Guàrdia Urbana. Però està. Val, senyor Josep, jo el que li puc dir és que sí, que la Guàrdia Urbana posa algunes multes, possiblement a tothom, perquè no tots portem un guàrdia urbana mitjat a darrere, però, clar, possiblement vostè es troba que quan vostè hi va sent les incomoditats, però no veu a ningú, potser no es fixa quan multen amb algú, no? Bé, amb això és una qüestió potser de fer una miqueta més de pedagogia, de civisme amb tots plegats, crec jo. I si ara li sembla bé, doncs obrim un altre torn, perquè aquí hi havia més paraules. Hola, bona tarda, és Pepo, de l'Associació de Veïns de Badal. Bé, ja, nosaltres estem en els temes, evidentment, tot el que afecta aquest barri i el que afecta l'entorn de l'associació que també està
ubicada dintre de Sants, al costat del mar, perquè si tenim una àrea d'actuació, no? Bé, jo voldria fer una mica d'èmfasi en el que ha dit el Julià Lletes, sobre els sorolls que s'originen al territori Campany. Em consta que sí, que evidentment hi ha moltes molèsties. Jo recordar, i fent una miqueta d'història, breu, és tots aquests veïns van patir durant la construcció de l'AVE uns sorolls tremendos, molt grans, molt forts. Arribant els nervis tremendos i la gent no volia dormir, fins al punt de que es va originar una petita rebel·lió del veïnat, de l'entorn, de la construcció de l'àrea des de la Riera Blanca fins a la plaça de Sants, degut a això, al soroll. Vam estar un any i mig amb els tècnics de l'àrea, vam entrar al districte, com qui diu, com aquest entre el Palau de l'Invierno, a Saco, perquè ja no podíem més, l'esperament de la regidora del que era l'únic que era la Morelet i de què aneu, doncs anem de soroll. Vam acordar immediatament dintre d'aquesta trobada que es feia per informar com anava la vent, de fer reunions cada setmana, cada dijous, pel tema sorolls, que no eren menors. És a dir, hem patit durant un any i mig, més d'un any i mig, però des que vam entrar en funció pel tema sorolls, patint molt. Ara continuem patint, però d'una altra manera. Menor, va ser molt fort, diguem. Però ara és menor, però no deixa de ser greuge, de dir, semblava que això s'havia acabat i no s'acaba. Ens fa por, diríem, quan s'acabi el passeig de dalt, els jardins, de la Rambla de Sants, si el tinc de baix no pujarà dalt. Llavors ja no seran, potser ja més generalitzat. No sé si teniu previst alguna actuació puntual, perquè clar, aquí nosaltres diem que la Guàrdia Urbana ha de venir, hauria d'actuar, hauria d'estar... No, no ha d'estar cada dia, però sí que contundentment i puntualment s'actua i d'imprevist, quan hi ha coses d'aquestes, que els sorolls es minimitzin o desapareixen. Ho dic perquè hem tingut alguna història de nosaltres en el temps de l'associació, que puntualment passava alguna història i quan la Guàrdia Urbana es posava puntualment, diu, ara ens hi posem, això desapareix. I aquí s'hauria de pensar una sortida en aquest aspecte. Penseu que quan la Rambla estigui oberta, allà serà molt maca, la gaudirem, però el desig pot passar que l'estiu allà tancarà. I aviam si ho podem evitar i prevenir i escurar. Bé, voldria parlar del tema de la plaça Olivereta. Hi ha un projecte fet per unes alumnes de l'escola de Lluís Vives, el qual ens passarà la maqueta i els detalls de com la van arranjar. No? És un projecte que vam fer. Ens va semblar molt bé, però suposo que hi haurà aspectes que haurem de determinar com es conforma realment la plaça, perquè ja, bueno, ens vam agradar amb el projecte, però hi haurà matisos. Matisos que volem fer participatiu la gent de la plaça Llibereta, l'entorn i de tot el barri que ens afecta com a associació. Quan ens passin aquesta maqueta, que serà en breu, farem una crida a tots els veïns perquè vinguin a l'associació com realment volem la plaça. Una cosa és un projecte i un estudi, però suposo que hi haurà matisos. Ho farem participatiu, perquè nosaltres també hem pensat coses en respecte a la plaça i a l'ús, perquè espai el que utilitzarà. A més, de carrer, no està aprofitat del tot. Tenim els gossos, les criatures que no tenen escola van a la plaça, juguen a la sorra, i veig que els gossos ja no entren tant, perquè és lògic que la criatura vol jugar a terra i si els gossos allà s'hi fan coses, doncs també és greu per la salut. Però això ja en parlarem. Després hi ha un tema que és el refugi de Joan de Sada, que el refugi ja és patrimoni de la ciutat, i nosaltres intentem, juntament amb el projecte urbanístic que hi ha del carrer Joan de Sada, que s'ha executat, s'està parlant,
Doncs en aquest refugi, que és un tub, diríem, de 3 metres d'amplada, més o menys, per 3 d'alt, buscant l'utilització. Nosaltres hem pensat i hem comunicat, i ho hem dit alguna vegada, parlant del tema amb la tècnica de barri i amb altres companys, s'ha de fer el projecte aquest urbanístic i les escenes que hi haurà projectades són prou amples com per, pensem, que s'hauria d'estudiar de fer un centre d'interpretació en el subsol que comuniqui directament el refugi. Si el refugi s'entrarà per un cantó, se sortirà per un altre, però nosaltres pensàvem, al llarg del refugi, el tros que dona aquest tram de cera que ho permeti, fer una obra al subsol i fer un centre d'interpretació que pot tenir més usos. Però al principi hauria de ser doncs, una utilitat de fer visitar el refugi i utilitzar-ho per la gent del barri. De quina manera? No sé la capacitat exactament, hauríem d'estudiar-ho, parlar amb l'arquitecte també, que s'ha parlat alguna vegada sobre el tema Joan de Sarra allà a l'alcaldia, i veure si realment el que han de fer el projecte juntament amb l'Ajuntament es pot lograr aquest objectiu. Quan l'edifici del cap de Joan de Sarra seria bo, i ja s'ha comentat i s'ha demanat, hi hagi un carrer, un bus que pugui fer una circulació interior que permeti agafar tota la gent del barri de Sants Badal i portar-la cap a dalt i tornar-la. Aprofitar-ho un circuit, que sigui operatiu, a més, no solament pel cap. Això ja ho estem demanant, ho hem repetit diverses vegades. Quan a la biblioteca que s'ha comentat i a l'edifici aquest que ve d'annex al cap que es pensa per casal de gent gran, també es pot pensar, nosaltres vam pensar també en principi una biblioteca pública com el Vapor Vell. Hem de parlar de la capacitat i en què es pot fer. En principi, en el solar del carrer Roger, que és enorme, si el cap ocupa 3.000 metres quadrats aproximadament, ens sobraven 4.000 i pico, que és on es farà el poliesportiu. En principi del poliesportiu no n'havíem parlat, però va sorgir la idea de fer-lo, i clar, ocupa molt d'espai. Nosaltres ja havíem pensat per tres coses, una d'elles, una biblioteca, precisament. Una biblioteca pública, perquè hi ha demanda, i perquè també dintre d'aquest sector doncs, hi ha una certa centralitat en aquell sector de barri, que sembla com marginal. Bé, el tema és aquest, ho deixo aquí apuntat. I després un apunt final, que és la Rambla de Badal. Entre el carrer de Sants i ja poso fins al carrer Pavia, per no allargar fins a Antoni, que mai, que allà també hem parlat de què es podria fer per allà. Però des del carrer Pavia fins al carrer de Sants, aquesta Rambla de Badal sempre ha sigut la germà pobra de la Rambla i del cobriment del cinturó de Ronda. Si totes les parts del cinturó de Ronda que van des del carrer de Sants fins a la Carles III, meravellós. Net, polit, a veure, excepte el primer tram Brasil, que déu-n'hi-do, com els gossos que siguin passegen per allà i passegen per les parterres a mal estar. Però hi ha una reunió de la Brasileta que dius, no, ja sembla que allà hi ha un gos, no? A la part de darrere de les vies, que és cap a Cabrera Constitució, també estan molt ben arranjat i no hi ha allà. Doncs s'hi pot passejar i s'hi pot estar bé. Però el que és la Rambla de Dalt, Pavia, fins a Carrer de Sants, és que el que s'està posant entre les palmetes que van posar, llavors, és un disseny maco, dibuix que jo soc, que és meravellós, però per a què me sirve si no em dóna ombra? A veure, nosaltres hem de fer, doncs, el cervell treballa una miqueta i es podrien dissenyar unes certes marquesines que poguessin tenir, doncs no sé, unes certes ombres amb herbes que surtin dels parterres que hi ha, perquè hem posat uns arbres que no sé quin any faran ombra. Però ja vam dir, escolteu, no tot poseu les palmeres perquè la gent aquí està xitxant a l'estiu. Ens vam posar uns arbres que, doncs, ben i tot, aquí, si buscàvem ombra, no la tindrem. Unes marquesines, alguna història,
fer que els dissenyadors doncs, facin una miqueta de treball d'arranjament d'aquest tros de Rambla, perquè sempre ha sigut, ja dic, des de la seva fundació, des que es va fer, als anys 70, doncs, la germà pobra de la Ronda del Mig. Hola, jo em dic Helena i soc veïna del carrer Escultor Canet i entre Sobranyes i Carrers i Candi. Volia saber si aquestes reformes d'anar fent la plataforma única i així dels carrers, si els que no habitem a carrers on ja hi ha projectat això, podem somiar que mai es farà el nostre carrer, si és la idea de fer-ho a tot arreu o són només uns eixos triats i no es farà als altres carrers. Dic, perquè Déu, feia dos anys que vam millorar el paviment tant de Carreras i també com de Sobranyes. Allà ja em va caure l'ànima al terra. Vaig dir, si milloren només el paviment vol dir que en una dècada no faran res. I el nostre carrer concret, Carreras i Candi, té cotxes als dos costats de la vorera, a part dels grossos, dels contenidors a cada cantonada, bueno, el que ja s'ha dit, vaja, però la meva parella i jo somiem que algun dia es farà, però volia saber si realment és la idea de fer tots els carrers així, de plataforma única i mangos. Si és imaginable, no ho sé. I sobre l'olivera també és dir, quan soc mare de nenes petites, que això de la dinamització, les activitats i tal, està molt bé. Però a la meva opinió, que conec la realitat i estic amb pares també amb diferents petits, aquestes activitats, sí, molt bé, venim amb bona intenció, però mentre no es millori el que és la plaça, o sigui una plaça de ciment, sense cap ombra, amb els punxadors i tot això que fan pena, per no parlar que fan pipi a dintre dels propis del tobogàn, i sí, és lamentable, ni de l'incivisme dels veïns, però és que el propi disseny, o sigui, allà no pots anar ara a fer una activitat a les 5 de la tarda, fa molta calor, fa sol, i no vols anar allà amb aquesta emoció que s'escoguin. O sigui, que és només, jo ja veig els cartells i dic, ai, aniré, però és que no hi vaig. Ni jo, ni jo sé on ets. Realment volem anar-hi, ja ens agradaria fer la nostra, perquè està a un minut de casa, però tal com està dissenyant sense ombra ni res, allà no venen ganes d'anar-hi, la veritat, tot i la voluntat, existeix. Gràcies. Hola, bona tarda. Em dic Montserrat Mercader. Aviam, la meva queixa, bueno, vinc una mica també a corroborar el que el senyor Pepo ens comenta respecte al tros de Rambla de Dalt, de Sants fins carrer Pavia. És cert que hem patit des de la construcció una reforma molt maca de Corredor al principi, després doncs, el mercat de Sants es va instal·lar amb unes carpes allà al mig, per la qual cosa van treure tot el que havien construït per posar la carpa. Després van treure la carpa i evidentment doncs, ja no ha quedat igual, fins i tot ha quedat pitjor que abans. La meva identificació, per la que no havia estat el cas, és que sempre, bueno, que a partir de que traguessin la carpa, mancaven sempre molts bancs per la gent gran, i fins i tot les rajoles van quedar malmeses, també perquè hi havia rajoles aixecades al terra. I a partir d'aquí, la meva reivindicació és que quedi maco. O sigui, que quedi maco, perquè des de Carles III, amunt, Brasil, el tros de Constitució que fa plaça Cerdà. Queda maco. El nostre està lleig, aquell tros està lleig, és lleig. I a més vam patir perquè tinguéssim la construcció de la carpa durant 2, 4 o 5 anys. Em sembla que va estar 4 o 5 anys, 4. És una reivindicació que sempre la mantinc i bueno, sé que s'han incorporat uns bancs, però tot i així comparteixo l'opinió de Pepo de que falta que quedi maco, que quedi ombra, que es vegi verd, que la gent gran pugui sortir a passejar i pugui seure bé. I a banda d'això, per un altre tema, jo soc veïna del carrer Casteràs, sé que demà aniré també a la comissió del projecte
És una reivindicació que sempre he fet, és una queixa que sempre he fet, fins i tot amb la regidoria anterior i amb el govern anterior de l'Ajuntament de Barcelona, en què sempre es distribueixen els cotxes en fileres i es canvia el sentit, i justament a principis d'aquest mes s'ha canviat una altra vegada els containers. Això queda posposat per demà per comentar-ho. He fet fotos, també les he fet arribar a la tècnica de barri, perquè si ho pot comentar amb els tècnics, perquè la veritat és que és igual, si haguessin arreglat o no haguessin arreglat el carrer, el tema d'insalubritat, olors i brutícia està a 2 metres per just a sota de la finestra de l'entresol. Viu junt gran. A l'estiu no tenen aire condicionat, la gent entra a les finestres. És una reivindicació i una queixa que no la faig ara, la faig sempre, l'he fet sempre. Si cal, doncs presentaré una queixa per escrit, recolliré signatures dels veïns i la presentaré per escrit. No treu, jo ho deixo aquí perquè també em fa una mica de por de que aquest projecte es tanqui i que no es tingui en compte aquest tema. Ho vull manifestar perquè no és que sigui un caprici, sinó que és una queixa a més compartida amb els altres veïns, sobretot amb els veïns que estan just a sobre. Agraeixo l'atenció, gràcies. Sí, però ja hi havia paraules. Hola, buenas tardes. Yo quería reivindicar... Diga su nombre, por favor. Ignacio. Yo quería reivindicar la calle Carreras Candi, esta que estamos aquí en este momento, porque de lo que es desde la plaza de la Olivereta hasta lo que sería el metro, la calle de Sants, resulta que la acera viene a ser de 2 metros, incluso con postes de madera, que en muchos casos impide la libre circulación de las personas, que resulta que tenemos el metro, el colegio, incluso gente que va al carro. Entonces, como es una calle que en estos momentos tiene 2 líneas de parking, de aparcamiento, resulta que se podría, debido a su anchura, establecer una acera más ancha, sobre todo esta de la margen izquierda nuestra, que va hasta el metro, y con un criterio para mantener 2 líneas de aparcamiento, porque el barrio es pobre, es de gente mayor, la realidad es la que es. Personalmente no tengo problemas de parking, tengo 2. Ni tampoco vivo en la calle Carreras Candi, pero es que hace 60 años que vivo aquí y esos postes de madera todavía siguen en medio de la acera. Entonces se trataría de coger a veces un criterio como el que desarrolló el arquitecto o urbanista que hizo la calle Vagón, con un gran criterio. Dijo, vamos a ver, esta calle es muy estrecha. ¿Qué ocurre? Que tengo en una acera una iglesia, donde va mucha gente, donde un colegio, donde van muchos niños, una residencia de ancianos. Entonces, hago una asimetría y en esa acera la amplío y además incluyo una lista de árboles. O sea, que el criterio simplemente es ese. Esta es la calle peatonal más grande del barrio, por el metro, el colegio, incluso el carro. Por tanto, manteniendo las 2 líneas de coche de aparcamiento, se podría, aunque fuera esta acera de este lado, hacerla de 3 metros y dejar que por ahí pudiera circular la gente tranquilamente, incluso la otra, mantenerla como está, si es necesario, y eso no tiene ningún problema. Pienso que es una solución fácil para la comodidad de la gente. Gracias. Hola, bona tarda. El meu nom és Mònica. Soc veïna d'aquí de la plaça de l'Olivereta i, bueno, igual que m'han sabut que hem comentat el tema de la dinamització, que em sembla molt bé, jo soc monitora de lleure, és a dir, que sé perfectament el que és això, però sí que demanaria des de la part personal, a l'hora de la sonoritat, vivint en un pis just aquí davant de la plaça de l'Olivereta, és horrorós el soroll que es fa, diguéssim, perquè jo, per exemple, a banda soc cangur, tinc un nen petit i, evidentment, doncs, el soroll és tremendo.
Suposo que és algun tipus de ressò o algo que es fa amb aquesta mateixa plaça i suposo que hi hauria alguna opció per poder-la resoldre, per poder-la baixar. Em sembla bé el tema de dinamització, sobretot per banda professional. Una altra cosa és el tema de l'equipament de Joan de Sada, que el tema del CAP em sembla bé, però com deia, hi ha molta gent gran, per exemple els meus pares, jo hauré de tenir números d'aquí, i clar, traslladar-los a l'equipament del CAP de Joan de Sada o algun altre centre mèdic que pugui haver-hi, perquè clar, molta gent gran, anar-hi cap allà li comporta potser algun trastorn. D'altra banda, i ara ja a títol tant professional com personal, jo treballo a la zona de Pedralbes, treballo en una escola i el meu desplaçament és o a peu, o amb autobús o amb metro. Trobo que per anar-hi tinc que agafar dos autobusos, tinc que agafar el 70, tinc que agafar l'UB3, però crec que la Riera Blanca, amb el tema d'autobusos, està com obsoleta, que no passa cap autobús per la Riera Blanca si no és d'Hospitalet. Crec que podria ser una bona opció des de la Ciutat de la Justícia fins a l'Avinguda Foix, per exemple, de pujada, podria haver algun tema d'autobús. I crec que seria interessant poder-ho estudiar, perquè crec que és una zona bastant incomunicada i amb cotxes d'un 10 minuts. Gràcies. Sí, aniríem tancant els torns. Ah, ja està. Hola, soy José y vivo aquí en la plaza Libret, la cual yo hace mucho tiempo reivindico que haya el agente cívico, y a Pepo ya se lo he dicho varias veces, el cual todavía nadie dice nada del agente cívico. ¿Dónde está este agente cívico? Hay una señorita o un señor que ha reivindicado también los postes desde el año 90 que se sacaron para la obra de la fábrica Cautex y continúan estando en la acera, la cual hay una caja de mucho peligro, de alta tensión, a mano de los niños. Y continúa ahí, se ha dicho, se ha llamado al ayuntamiento anterior, se llamó a la compañía de la luz y nadie es responsable de esos postes. Me gustaría saber, a ver si ustedes hacen alguna cosa. Així com a resum, crec que n'hi havia com tres pols, no? Ara intento ser sistemàtica, que és una de les coses que acostumo a ser, però entorn les preocupacions que n'hi ha al dia d'avui, a més el Pepo ens ha fet un resum també, no? Jo crec que de tots els temes, no només per tractar avui i solucionar avui, però sí una mica per veure per on van les preocupacions. Una és la mobilitat, que això tots ja... amb les reunions prèvies amb els tècnics ja havíem vist, reitera el tema de la Rambla de Badal, no? Per una banda amb temes de mobilitat i per l'altra el com acabem d'ajustar, no? El com ha quedat la Rambla en la zona entre carretera Badal i Pavia. Clar, nosaltres i l'últim informe deia s'han posat més bancs, s'han millorat algunes rajoles també, crec que n'hi havia les perfectes en aquest sentit, el tema és anar completant, no?, fins a tenir almenys el mateix nivell que és tota la Rambla, tot i que n'hi ha diferències, una és la mobilitat, no?, és una zona on n'hi ha un tancament, però almenys sí que a nivell d'aspecte i de gaudi que sigui el mateix. També diré que vinc de les Corts i la sensació de Rambla... de la Rambla Brasil, de tota la Rambla, és aquesta, és la manca de cura per part dels gossos, que és un espai que podria ser molt més maco i que no s'està cuidant gaire, i que si s'havien fet alguns reforços puntuals, que aquí també ens ho podem plantejar per manteniment, més com altra. La cosa és com acabem d'ajustar perquè ens agradi, per estar a gust en aquest espai, però bueno, aquí també està el tema de la imatge, però també els usos i la mobilitat. L'altre gran tema que vam fer un monogràfic amb l'Ari un dia és plaça Olivareta, molt millorable, no? Em porto la sensació que
tot i que s'han anat fent canvis i s'han introduït i sembla que els usos de, més dedicats a la infància, amb els usos de la terrassa, més s'ha intentat fer un encaix, però encara no hem arribat a la sensació que aquesta és una plaça per tothom i on estem a gust. Un és el tema de l'ombra, no? Que probablement és un dels que més s'ha repetit i que és una constant en temes. Jo també tinc una nena petita i és los padres buscando a les 5 de la tarda on anar-nos a fer un tomb perquè els nens necessiten córrer i és una constant. O sigui, és una cosa que sembla que el disseny dels parcs infantils s'ha tingut en compte per l'hivern i arriba l'estiu, no? I ens trobem amb aquesta mancança, però crec que és una de les que heu apuntat, però s'han apuntat diverses molt interessants i aquí doncs, ens tocarà Ari doncs, seguint donant més voltes. Jo estic molt d'acord també amb que, i ho deia no? Vostè que també es dedica en temes a nivell professional, una activitat pot servir fins i tot de pol d'atracció no? Per persones que no utilitzen o per famílies que no utilitzen normalment la plaça, però l'estat de la plaça és definitiu perquè sigui un ús continu. No? I al final la idea de tenir un espai que és més ampli i no en tenim un altre, doncs al final és intensificar també les accions i repensar l'espai de la plaça. I aquí doncs, tenim marge de millora i ens hi posem. També algunes obres de les que s'han comentat, no ho diré totes perquè podem fer també, si voleu, un especial, no? Un monogràfic més dedicat a obres d'arranjament de carrer, però Carrer Escandi, per exemple, és un dels que ja estaven planificats i és molt cert. A més, és que és una vena arterial, no és una artèria del barri, des del tema del metro, no? que és molt sentit i que és, òbviament és el mitjà de transport probablement més utilitzat a la zona. Aquest és un dels barris que a tota Barcelona més utilitzen el transport del metro i per tant també és important no? cuidar aquests espais. Ara mateix no recordo si tenim projecte ja dissenyat o no, entenc que no, està planificat el com millorar-ho, la idea dels 3 metres, el potenciar la vorera a la cantonada que té un ús més massiu, que té uns usos d'entrada i sortida des d'equipaments, és molt interessant, és una reflexió molt adient que s'ha fet a Begur, però també en altres espais de la ciutat i que es poden tenir en compte, però en tot cas sí que era una de les obres que estava inclosa. S'han dit unes altres que jo de memòria no sabia dir. Casteres, que la Montserrat ho comentava. Ha marxat? Ah, no, està aquí. No, Montserrat Mercader. Sí. Ara ja vaig... Sí, perquè l'acte de l'anterior reunió també estava clar sí. I recordo que s'havíem intentat millorar, no? Però no hem arribat. Refugi Joan de Sada com el tercer gran tema, no? La plaça, la mobilitat i el tercer els equipaments. I jo crec que aquí n'hi ha molta expectativa. En principi sí, dins del projecte ja aprovat entrava el tema de l'equipament esportiu i és així com està dissenyat a hores d'ara. N'hi ha hagut algun altre, lo de l'escola Bressol a baix, però vaja, que coneixeu el projecte perfectament. Jo crec que dona un marge també d'ús d'un altre equipament, que és el tema de Casa del Gent Gran, centre cívic, i que dona marge doncs, per comentar, però sí que n'hi havia alguns temes que ja estaven tancats, com era la necessitat del CAP, i aquí entra financiació també d'altres espais de la ciutat i per tant ja s'han arribat a certs acords també amb temes d'equipaments municipals esportius on també entren altres departaments i fins a quin punt està tancat i també n'hi ha un marge de parlar de si necessitem un centre cívic com una sala d'estudi per exemple o si necessitem un espai més biblioteca, centre cívic, espai gent gran, és una cosa que tenim marge de decisió. Tema refugi Joan de Sada, jo em ficaré perquè en principi el projecte l'ha de desenvolupar un privat, vostè feia una proposta no?, de recuperar com a centre d'interpretació, que sona com molt interessant, i em quedaria al marge de preguntar quina és la capacitat d'interacció i de decisió que podem agafar amb el privat, però d'entrada sona molt bé i el refugi a més pot ser un referent de ciutat i de fet ja portem mesos no? que ha creat una expectativa i que aquí s'ha de veure quin marge tenim, perquè si és cert que el projecte del que parlava doncs, es desenvolupa directament en mans privades i aquí s'ha de veure quina capacitat podríem tenir com a ajuntament per treballar aquest projecte. El gust.
a veure, hi ha hagut una petició per part de Mònica, crec que ha estat, no? Que fa referència als busos per anar doncs, cap al CAP. Bé, en aquest moment el que li podem dir és que s'està treballant al pla de mobilitat i es contemplen diverses opcions, vull dir, possiblement el que diu vostè, que vagi de plaça, o sigui, de jutjats fins cap dalt, no sé si seria tan llarga, però sí que s'està fent l'estudi de la mobilitat d'aquí, de dintre el barri, i possiblement sí que doni una utilitat també a la Riera Blanca, que és cert, vull dir, tenim una banda que és Barcelona, però que no té un transport doncs, de Barcelona, l'únic que hi ha és el d'Hospitalet, però bueno, això és un projecte que s'està treballant a nivell de tot el districte, a tots els barris, i d'aquí a un temps doncs, veurem exactament com va aquest engranatge, s'han d'anar fent idees, s'han d'anar fent visualitzacions, evidentment aquí intervé la feina dels tècnics, els experts doncs, en la matèria, però realment alguna solució, alguna, segur que alguna idea i alguna possibilitat doncs, hi haurà o s'haurà de mirar com fem arribar la gent de dalt cap baix o baix cap dalt. Per tant, la seva petició crec que és molt correcta i queda molt, molt més que recollida. Jo crec que hauríem d'anar, té alguna pregunta més, però crec que hauríem d'anar tancant perquè aquests senyors d'aquí la fundació, jo crec... Perdó, perdó. Si la idea és fer plataforma única de molts carrers o no? A tot el barri no. A veure, en principi crec que hi ha el projecte, en aquest moment el projecte dels carrers són els que es fa menció en el projecte que s'està fent. Clar, no tots els carrers poden ser de plataforma única. De treure cotxes de les dues voreres, o sigui, de treure les voreres per estretes, així no és? Jo entenc que els carrers, a veure, no tots els carrers poden ser-ho, perquè clar, els carrers que tenen una circulació que enllacen, que són artèries. Aleshores, això, o sigui, tècnicament és una pregunta una miqueta complicada, que han de ser els tècnics qui valorin les possibilitats i, quan hi hagi, econòmicament, doncs els temes de fer les reformes, no? Aquesta és la part principal, vull dir, idees en tenim moltes. Només treure escoltó que una de la banda de cotxes, ja, això ja faria una mica menys lleig al carrer. Bueno, el que sí és veritat que cada vegada que es fan obres a tots els carrers, doncs intenten millorar i realment es fan les reunions amb els veïns, es consulta, es fan com es farà demà doncs, la reunió sobre els carrers que es faran les obres, aleshores jo entenc que quan toqui, doncs evidentment també es farà i jo crec que, a veure, s'han de buscar possibilitats i solucions per tothom. Eh? Alguna? Una? Sí, no, només una cosa, una cosa que també era alguna explicació que havíem fet en el Consell. I és que la idea que hi ha d'obrir aquest carrer a plataforma única que vagi des de la Riera Blanca fins al Mercat era una idea estratègica de portar una mobilitat peatonal, començar a obrir, després de que s'ha obert Canalejas, tot gent des de Riera Blanca fins al Mercat, en línia. No sé si us doneu compte que la visió que s'ha fet durant aquest període de temps ha estat una visió horitzontal. O sigui, portar de sud a nord, aquesta era la idea. En un segon, en una segona fase, perquè tot està amb la filosofia, qui hauria d'explicar-ho millor això és el Miquel Àngel Valduezna, que és el director d'obres i de tècnic del districte i és el que planteja aquesta, la filosofia, que és la filosofia aquesta de donar prioritat al vianant per sobre dels cotxes i sobretot en barris com el nostre. En una segona fase s'havia plantejat, no sé si podrà ser en aquest mandat o per més endavant, però amb la idea que tenia el Miquel Àngel Valduezna era repensar i tornar a fer d'alguna manera més coherent amb aquesta filosofia el carrer Carrerascà. I amb això es lligava també amb el que ha dit un senyor que deia que encara estan els postes que són, jo no diria decimonònicos, però gairebé decimonònicos pel final, sobretot perquè encara no hi havia la corrent elèctrica. No? En el 19, segons quina època. Per què? Quin és el problema? Doncs el problema és que quan s'obri el carrer, s'arrengi aquest carrer amb idea de plataforma única,
és quan es pot obligar a, no sé si és Endesa, no sé si és la Fexa, o aquesta companyia elèctrica, que són els propietaris del poste i del cablejat. Mentre no se'ls obligui dient anem a fer aquest carrer i això se'n va avall, ja se'ls pot demanar, se'ls ha demanat, no aquest mandat, no. El mandat anterior i l'altre mandat anterior anaven demanant, sisplau, treguin aquests postes, i no l'altre. Només en el moment que es vegin obligats a que per les obres allò ha d'anar a terra, trauran aquests postes. L'únic que van fer, i ho va demanar, l'únic que van fer va ser, l'estiu passat, sí que van treure un transformador que hi havia aquí davant de les cases noves. És l'únic transformador. Jo com vaig veure aquest transformador i menys mal, ens tardaran tots els costes. Doncs no, només van treure el transformador. Que allò ja no era de Cibonónico, allò ja era del tercer món, però de lo més poc perd. Aleshores, a veure això. Ja no vull, no vull fer polèmica, només vull que veiem que les coses es fan a poc, però s'ho han fet. La propera fase pot ser que sigui el carrer Escandi. Que ho veiem nosaltres? No ho sé, però no vull estar la idea. Bé. No, perquè jo sempre dic, l'obra no, vostè, perquè ho dic, perquè nosaltres estem de pas. Sí, clar. Els veïns ens quedem, no? Ens quedem. Crec que hi havia una paraula per allà, doncs, senyor. L'última, eh? L'última. Los postes, año 90. Los postes, año 90. Transformación. Abans, abans. No, no, se sacaron, lo sé, porque se sacaron para la obra de esa finca. Esa finca se entregó en el año 90. ¿Vale? Eso es para la obra de esa finca. Año 90. El transformador ya era vergonzoso. El cual es la finca de un trabajo, el cual han hecho entregar hasta varios negocios de esta propia. Y nadie había hecho caso. El agente cívico, lo llevo reivindicándose hace muchos años, porque si no hay quien vigile, no se arregla la plaza de la libreta. Continuarán metiendo los perros justo donde no meten. En el sembrado donde hayan las flores, que están más bonitos. Ahí, el pitican no sirve. Gracias. Vale, gracias. Qué bueno, que se presidente. Bueno, doncs donem per acabar la reunió. Gràcies, senyors i senyors. Acabo dir que demà, al Cap de Sants, a la Pasqua del Cap de Sants, hi ha un tema de carrer nou, aquest que va a cantar. Gràcies.